Aquest matí s'han obert per primer cop al públic els jardins de Can Fargues després de gairebé un any de treballs. Les obres, que han tingut un cost d'1 milió d'euros, han suposat la neteja i arranjament dels jardins, la instal·lació d'una pèrgola i la plantació de vegetació creant zones d'estada. També s'ha restaurat la font ornamental, s'ha instal·lat nou enllumenat i mobiliari urbà i s'han creat 2 accessos, un pel passeig de Maragall i l'altre pel carrer de Peris Mencheta. Els jardins s'obren de 10 del matí i fins al capvespre. Demà divendres a la tarda es farà una festa d'inauguració amb la col·laboració de l'Escola Municipal de Música de Can Fargues i l'Escola Eura. S'hi farà també un taller de medi ambient i un berenar infantil. Feia dies que mirava a veure si estava obert i trobo que està molt maco i força bé, i sobretot crec que per la gent gran era un espai estupendo. Ens feia falta aquí en el barri perquè tenim molt poques places. Hacía días que lo esperaba abierto, yo lo he visto y realmente es una preciosidad de jardín.